Ei, molt bones, sóc en Marc Sali, benvinguts un dia més a un gameplay de Nintendo Hype, la comunitat catalana de la Nintendo, i avui us portem unes primeres impressions de Flame Keeper, un videojoc desenvolupat per Kautki Cave i publicat per Untold Tales, que va sortir el 23 de gener d'aquest mateix any, del 2023, és a dir, farà un parell de mesos, i moltíssimes gràcies a Untold Tales per part de Nintendo Hype per oferir-nos aquest joc, per provar-lo i poder compartir les nostres opinions i les primeres impressions. Anem a mirar les opcions. Vaja, sembla que es pot jugar amb teclat. El joc està disponible en diferents idiomes, per desgràcia no està en català. Però bueno, val bé del vídeo perquè tothom ho pugui entendre, crec que serà millor jugar-hi en castellà. Comencem partida. Ja vaig estar jugant, faré el tutorial, més que res perquè ho sapigueu, i podeu veure com funciona el joc. És molt maco, no sé quant costa, és bastant baratet, em sembla que no passa dels 15 euros, de veritat. Però el recomano bastant i espero que amb aquest vídeo doncs, us acabi de convèncer. Som-hi, anem a començar una partida nova. Teniu disponible ordinador, tant d'Steam, Epic Games i gairebé totes les consoles, si no totes, pràcticament. Podeu veure que el joc visualment és una delícia, va molt fluid. No sé si a YouTube estarà el més fluid possible, però 60 fotogrames per segon, FPS a Switch, segur. Salta per damunt dels obstacles. Corre cap a l'arbre i aconsegueix energia. Bàsicament és com un dash. Pam! Els arbres que tenen com una brillantor de color groc, ens podem estampar, fer com un placatge per obtenir energia. No té massa secret el joc. És molt entretingut. Visualment ja us ho he dit, és una delícia. Les flors aquestes, els bolets, els podem consumir. I són aleatoris, almenys crec que són aleatoris, les millores que ens donen. Hi ha alguns que ens donen millores, com aquest que ens ha donat armadura, i també hi ha d'altres que ens donen, doncs, desavantatges. Tema de combat. Tres de l'altre món, però suficient. Podem fer certs combos. Aixecant el botó i amb el placatge, podem anar fent combinacions. Més que res per esquivar també els atacs dels enemics, no? L'energia aquesta, quan ja tenim la vida al màxim, no la podem replegar. És important, però, ara ho veureu. Fem servir el placatge per cremar les teranyines. Obre el tòtem amb la teva energia. Hem de gastar la salut del nostre personatge, la flama. L'hem de consumir per interactuar amb objectes del mapa i per acabar els nivells. Veieu? Ara he perdut una mica de salut. Però he obert el tòtem aquest, que m'han donat monedes i de més. Replego una miqueta d'energia per curar-me i tenir-ne més. Hi ha alguns arbres, o sigui que ideal. I aquí hi ha el punt important, no? Cada nivell té la seva foguera,
com un, que actua com un nexe, i hem de cargar-lo per completar el nivell. Veieu a dalt la barra que es va movent? Pam. Hi ha com uns límits que hem d'anar desblocant per poder cargar encara més la foguera i arribar a completar el nivell. Veieu que no puc seguir ara. Si us fixeu a dalt, que hi ha una barra de color gris. Doncs hem d'anar a buscar un punt per activar-lo i poder seguir cargant la foguera. Per això hem d'explorar, òbviament. Els mapes acostumen a ser no enormes, però grandets. Com que és tot generat aleatòriament al ser un joc de gènere roguelite. Ara això està actiu. Agafem la llanterna o la pedra o el tòtem que sigui. El portem aquí. Col·locat. I podem seguir cargant ara. Ja està, nivell completat. Senzill, és molt senzill. No té gens de secret, però entre el sistema roguelite, sistema de millores i un munt de coses, té molta xitxa el joc. I hi ha molts enemics, molts tipus d'enemics, el tema dels xampinyons o els bolets, com li voleu dir, que et poden donar millores o desavantatges, també és interessant. Ara veurem la ciutat o el poblat que allà anem entre partida i partida. És el poblat d'aquests éssers que hem d'ajudar. Nosaltres, i a nosaltres també ens ajuden, de fet. Sí, que molt bé. Ja heu vist el tutorial, pim-pam. Anar recol·leccionant... Recol·lectant, més ben dit, perdó. Anar recol·lectant l'energia del foc i dipositant-lo aquí dins. Aquest és la ciutat o el poble, els éssers aquests, que són els que hem de salvar. I hi ha diferents edificis i coses que, anirem desblocant a mesura que juguem i ens passem nivells, que actuen també com a llocs de millora, no? Per exemple, habilitats. Anem aquí i podem, tot el que anem aconseguint jugant ho podem equipar. Desbloquem i ho equipem. Ara mateix només tinc un punt, o sigui que no puc adquirir res. Però bueno, a poc podem equipar-nos habilitats noves i a mesura que anem jugant diferents coses. Runes també són com habilitats passives. Pergaminos. Pots trobar pergamins en el joc matant els enemics. Vale, això són habilitats que podem activar de tant en tant. Però tot això ja a mesura que anem avançant amb els nivells ho anem desblocant. Tutorial. I aquí tenim els primers nivells. N'hi ha bastants. Bloqueado en esta versión del juego. Anem fent. Entenc que això s'anirà actualitzant a poc i de més. Molt entretingut el joc, de debò. I visualment una delícia, sobretot a la OLED. Al ser un joc així tan fosc i amb una il·luminació tan, no sé, tan maca, destaca molt. Vale, això també. En alguns nivells hi ha runes que ens trobarem en certs cofres i si ho portem aquí al tòtem ens donen bastantes monedes i cosetes per millores. Vale, ara podem cargar això una mica. Veieu? Primer punt cargat. Ara he de trobar diferents llanternes i coses per seguir cargant. Un altre punt important, que si tenim el màxim d'energia i hi ha boletes pel terra, aquests éssers del poble agafen l'energia que no podem nosaltres i la dipositen aquí a les seves casetes per nosaltres després agafar-la. O sigui, no es perd res. També tenim atacs especials que podem fer amb certs enemics i a mesura que anem jugant també s'anirem desblocant. Ara el que hem de fer, mira, aquí hi ha el d'això, la runa. Quan carguem un objecte som més lents i no saltem tant. Això d'aquí. I ara tenim bastantes més coses per millores.
Segurament ja podrem adquirir una millora o dues. Tot això ho agafem. Armadura, ideal. No dura per sempre. Mira, a veure si ho deixo aquí. Ideal. Ah, estic al màxim ja. Necessito una làmpada. Doncs, anem a buscar-la. M'han donat un cop. Regeneració passiva, ideal. Aquests enemics es pot rematar. De donar una miqueta més de puntuació, o sigui, està bé. Bé. Hem de buscar ara llanternes, o làmpades, més ben dit. Sistema de combat recorda potser una miqueta alguns al Hades. Així anar fent combos, pam pam, esquivar. I a mesura que desbloquem més habilitats passives i actives, com aquesta, pam. Sembla que faci mal en àrea. Tarda una miqueta, òbviament, en recargar, perquè si no es podria abusar. Bé, ja tenim una llanterna. No podem fer servir el dash ara. A poc a poc, portar-ho aquí. Cargarem. I a buscar-ne un parell més, ja està. Vaja, no, home. Pobres, també es pots atacar perquè no t'agafin el que et faci falta. S'armadura. Bé. Sí, sí, els hi fa mal. No molt. Deixa'm això. Perfecte. Ara, de moment, ja només ens en falta una, però. No tenim mapa, però bé, hi ha icones que ens avisen d'on és cada cosa, o sigui que... Ara que estiguem una mica atents. Vinga, surt. Rematem. Fa una miqueta de ràbia que es caiguin... Les aranyes aquestes. Aquestes costen de derrotar. Són molt passades. Important, que no ho he dit. Hi ha sistema d'estàmina, també. O sigui que, compte, si fas dos dash, sense resistència. I no pots saltar i ataques més lent. O sigui que també anem amb compte. Que sembla això ja al Dark Souls. Tinc la passiva. Compte amb això que explota. Bé. Recarreguem una mica d'energia. Encara ens falta trobar un... Tòtem, aquí està. Esquivava molt bé saltant, eh? Bé, carreguem això. No, aquí no hi és. A veure, que vinguin. Perfecte. Ara ja sí. Ja està. Regeneració ideal, una miqueta més d'energia a poc. L'he de deixar al terra. Sorry. Ja està. Aquí amb el mapa o el punt, la fletxa, cap aquí baix. Compte, que hi ha enemics. A veure... Ara, carguem. Ja està. Quedaré una miqueta apurat de vida, però... Primer nivell completat. Seguim. Són tres. O sigui que... Madriguera... Topollallo! Aquesta passiva va molt bé, eh? No la tenia abans? És la primera vegada que me la donen? Ja està molt bé. A veure, aquí que hi ha. Ja us dic, el joc aquest és preciós a la Switch OLED. Al ser tan fosc, tindre una il·luminació així tan...
destacada, ressalta tot. Saltava la pena. I era un amic? Sí. Perfecte. Aquí hi ha un tòtem, una runa... Oh! Un pergamí. A veure... Deixa això a terra? Sí. A veure... Empujón de área. Aparta els enemics donant una empenta. Bueno, per provar-ho. Però aquest està molt bé, aquest és molt bo. Però per ballar una miqueta, no? Bé. La foguera encara no l'he trobat. Acostuma a estar pel mig. No, aquí no, no hi crec. Aquí. Fem això. Val, perfecte. Compte. Això d'aquí. Els puc derrotar empenyent-los. No! He gremolat massa. Bloca. Bé. És complicat morir, perquè clar, tota l'estona t'estan donant energia i tal. Mira, la foguera està a dalt. Ja m'estan perseguint enemics. Mira, aquí hi havia la senyal del Nexe. Bueno, el Nexe, l'allò. A veure, vejam. Això, aquí. Fitem per cargar. No puc acabar perquè no tinc salut. M'agradava més l'altre, la veritat. Feia més cosa. Objecte... Bé, almenys me cobro una mica. L'he perdut? Repetem. Quedem això, tot i que no hi ha res. Bueno, sí, si caus... Bé, perfecte. Això ja m'ho he agafat. Ah, sí. També es pot tirar una miqueta la càmera enrere. Per veure què ens hem deixat allà. Sembla que hi ha alguna cosa. Ah. Vaja. Va. Bé. Una altra llanterna. Serem de curar, però. Ideal. Curo una miqueta, si puc. I anem a col·locar-la. Bé. Ara ja sí, només ens en falta una. Que segurament estic a menys. Tira enrere... Vaja, es veu just, just. Som-hi. Res. Espero que estigui per aquí. Sí.
fem. Aprofitem per recargar una miqueta d'energia. Ja està. No, gràcies, no vull res. Ja hem de carregar. Ideal, ja ens arriba. Gairebé justet, justet. Però ens ha arribat, o sigui que... perfectíssim. Aquest és l'últim nivell. El primer món, per així dir-ho. Que, com podeu veure, l'últim nivell acostuma a ser com un mode tower defense, de defensar la base. I és una miqueta diferent. La jugabilitat és igual, és tot igual. Però en lloc d'anar a buscar les làmpades i carregar la font aquesta, la foguera, aquí hem de defensar-nos d'onades d'enemics que venen. I podem utilitzar la nostra energia per carregar elements defensors. No ens acostumen a atacar els enemics, si no seria una miqueta massa injust. A veure... normalment hi ha... algunes capses amagades, millores, o sigui que... si puc aconseguir... hem activat el líquid aquest, que ralentitza i es fa una miqueta de mal. Empenya'm enrere. Això d'empenya'm va bé. També per aquí. No hi havia caigut. També hi ha algunes millores per anar més ràpid. Hem d'estar pendents dels avisos que ens donin. M'ha activat les punxes. A nosaltres no ens fan mal, només faltaria. Nova habilitat. Sembla que... faci mal a Nadia, però em segueix. Però no, hi venen enemics per aquí, ara. Per l'altra banda. Sí, sí, fa bé. Va bé aquesta habilitat, també. Bé, millorem les defenses. No sé ben bé què fa, em sembla que em dona més càrrega passiva. Bé. Això també, càrrega passiva. I hem d'aguantar uns 2 minuts més, 2 minuts i mig. Compte de no morir, tampoc és pla. Perfecte. Tenim bastanta energia ara. Ara venen per l'altra banda. I per baix, també, renoi. Ara venen per totes bandes. Estan passant de llarg i tot, tu. Mare meva, mira aquests. Va, va, va. Bé. Perfecte. Ara aquests d'aquí. Va, les torretes aquestes veig que també ataquen automàticament. Sí que va bé tenir-ho actiu. Ara millorarem això. Punxes. Això què és? Velocitat de moviment. Perfecte. Queda 1 minut. Perfecte, perfecte, perfecte. Tinc molta energia.
Per on venen més a prop? Aquí. Estan fent mal les explosions. Ara la Switch li costa una miqueta. Au! Ha salvat el nostre poblat, això és el que hem aconseguit, o bueno, no donen millores. Un quart d'hora, primer món, o primer nivell, com li vulgueu dir. I bé, és qüestió d'anar avançant així. Ara tornem al poblat d'aquests éssers que ajudem. I aquí doncs podem comprar millores, habilitats, passives i demés. A mesura que anem jugant, desbloquearem més coses. Ara mateix no puc aconseguir res. Ah, doncs sí. Podem desbloquear l'objecte. I ja està, de moment. Fem una miqueta més de mal. Habilitats. Utilitza llavors per perfeccionar les teves habilitats. Millora l'edifici per desbloquear cada nivell d'habilitats. Bé, doncs ara fem una miqueta més de mal. I utilitza l'habilitat de carrera, fa mal. Això crec que ja ho teníem, no? Potser ara... No, potser no, no ho sé, la veritat. Bé, ara hem fet aquest nivell i anem fent. Ja veieu que n'hi ha bastants. I això de bloquear en esta versió del juego, no sé què vol dir. Imagino que serà... Hi haurà... DLCs o aniran actualitzant o vés a saber. Vés a saber. El ser roguelite. Runa, selecciona les habilitats passives. I també podem anar desbloquant habilitats per equipar-nos. Un punyetazo. Pacifista, un 8% de probabilitat d'esquivar els atacs. Per anar més ràpid. Carrera llarga. Això ja a gust de tothom. Per anar combinant i muntant el personatge que vulguis. Molt Hades, molt... Molt Hades, la veritat. Hi ha molta cosa per desbloquejar. El grindeig sembla ser fort. Més edificis i coses que es van desbloqueant. O sigui que el joc dona per bastant de temps. Això és per millorar fins i tot les torres dels personatges que ajudem. Obstacles. Tot això és pel mode que acabem de fer de defensa. I bé, podeu veure que fins i tot la ciutat és grandeta. I hi ha hores i hores de joc. No ho sé si hi ha... Cooperatiu estaria bé, la veritat, que fiquessin cooperatiu. El local, ni que fora. Però el joc és molt entretingut, la veritat. Si us molen els jocs d'acció amb elements aleatoris / roguelite d'aquest pal, molt recomanat, ni que sigui. Espereu que baixi una miqueta de preu amb una oferta o alguna cosa, però és molt maco, la veritat. Molt divertit. Cada vegada hi ha més enemics i més cosetes per fer-ho tot més complicat, clar. Poc a poc, però molt xulo, em va sorprendre molt, em va cridar l'atenció per l'aspecte visual, que ja us dic, a l'OLED es veu en portàtil de luxe i també va molt fluid de rendiment, no he tingut cap problema. I això, vaig contactar amb la desenvolupadora a veure si ens donaven una còpia del joc, més que res perquè em va cridar molt visualment. I després de jugar, doncs, m'ha semblat molt, molt, molt entretingut. Molt. Recomano moltíssim. De debò. Si us interessa aquest tipus de joc, fiqueu-lo a la llista de desitjats de l'eShop. I quan estigui a un preu que us interessi,
foteu-li, de debò. Que us estic convençut de que us agradarà. I espero que després de veure aquest vídeo encara més. I ja està. Deixem-ho aquí, avui, no cal allargar-se més. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per veure el nostre contingut, ja sigui en format vídeo, articles, directes, qualsevol cosa. A Nintendo Hype ens fa moltíssima il·lusió i seguim intentant oferir contingut en català vinculat al món de Nintendo. Fins la pròxima. Adeu!